L'empresa Aquidelta, situada a l'Ametlla de Mar, ha permès recuperar la producció aquícola dorada a Catalunya. Aquest 2022 ha comercialitzat en primera venda 380 tones dorada i també 55 tones de llobarro. L'empresa ha pogut iniciar l'activitat gràcies als ajuts europeus rebuts a través del Departament d'Acció Climàtica. De fet, el director general de Política Marítima i Pesca Sostenible, Sergi Tudela, ha explicat que en els darrers 6 anys ha destinat 6,1 milions d'euros a 13 actuacions en aquicultura a l'Ametlla de Mar, que s'ha convertit en el principal punt de producció de peixos d'aquicultura a Catalunya. La producció de l'any 2022 ha assolit el 41% del potencial productiu autoritzat. Enguany, l'empresa Aquidelta preveu extreure més de 2.000 tones ja de producte, per tant estem parlant ja d'una producció molt important, industrial. El potencial de totes les instal·lacions que hi ha en aquest moment a la cala de producció és de 7.500 tones. Ara estem aproximadament produint a la vora del 40%, per tant, evidentment que hi ha un potencial important de més que doblar allò que ara mateix s'està produint i, evidentment, no descartem, i de fet la nostra ambició és aquesta, és que hi hagi més empreses que puguin invertir, no?, i que es puguin instal·lar doncs, en indrets, en hubs, com aquest que tenim aquí, on es donen totes les circumstàncies, la qualitat de l'aigua, la temperatura, etc. Des de l'empresa Aquidelta, el seu director, Spiros Esponias, explica que l'Ametlla de Mar és un lloc idoni per al desenvolupament de l'aquicultura. Que és un sitio muy bueno, porque ya existía antes aquí una piscifactoria y el resultado es... O sea, teníamos muestras del resultado que había antes, el producto tiene una muy buena fama, es un punto de producción muy cerca al delta del Ebro, con todo lo que esto implica, mejores colores, mejor calidad de la carne y con gente, sobre todo, con gente muy experimentada en el mar. Per la seva part, el director general de Política Marítima i Pesca Sostenible ha destacat el potencial que té l'aquicultura en mar per produir productes d'alta qualitat. El nostre compromís és fort, l'aquicultura en mar té un gran potencial, com avui podrem observar també, que ens embarcarem per visitar doncs, aquestes instal·lacions d'Aquidelta que ja estan en producció des de fa pocs mesos, des del setembre de l'any passat. Cal destacar que és un cicle llarg de producció, són 18 mesos, per tant, des de que se sembra el peix petit fins que es recull, doncs passa una temporada, i per tant és un moment important, i molt important per nosaltres visibilitzar que aquestes intervencions, que aquestes inversions, que aquest compromís del govern i evidentment també del municipi, no?, d'acollir aquesta indústria, aquest puntal de l'economia blava del país, doncs s'està materialitzant i que evidentment proporciona un producte d'una qualitat extrema, fresc, diguem, pel consum dels nostres conciutadans. L'altra empresa de l'Ametlla de Mar beneficiada dels ajuts d'acció climàtica ha estat la societat Balfegó Tuna SL per a l'engreix de tonyina vermella.